Bé, gràcies per ser aquí amb nosaltres en aquest acte d'inici del Correllengua 2023. Evidentment, el nostre agraïment a la Fundació Joan Brossa, la seva vicepresidenta, la Glòria Bordons, els representants d'entitats que ens acompanyen. En diré algunes, potser me'n deixaré alguna altra. Tenim amb nosaltres el secretari general de la Intersindical, la presidenta de Llengua Nacional, el president de l'associació Més Lluny. També, moltes gràcies, evidentment, a les germanes Buñolons, a la companyia, al teatre musical Memory, que ha estat extraordinari. És la millor lliçó de sociolingüística que he vist mai, i explicada amb alegria, amb tranquil·litat, amb comoditat, amena i que entra. Necessitem segurament més lliçons d'aquestes. I també gràcies, evidentment, a la Carme Sansa, que ens ha redactat el manifest i l'ha llegit avui, i en Carles Rabassa, que ens acompanyarà tot seguit quan fem la visita a l'exposició. Bé, l'enyorat mestre Joan Solà, en el darrer article que va escriure, ens va dir que hi ha un lligam inextricable entre poble i llengua.